L'Andri, el Rumbero, ha estat el primer en trepitjar el renovat escenari d'un reformat edifici del Campanar. Amb aquesta festa de disfresses infantil, Canovelles ha inaugurat aquest divendres la remodelació d'un edifici molt esperat. Després de gairebé mig any en obres, el Campanar ha tornat a obrir les seves portes, més modern i amb instal·lacions més accessibles. Un gairebé nou equipament a disposició de les entitats que vol fer de suport al Teatre Auditori de Can Palots. Descongestionar una miqueta el que seria Can Palots, com serien doncs, obres de teatre o concerts en petit format, no? I per nosaltres és molt important, perquè és això, no? Complim normativa, hem arranjat tot el tema de lavabos, que ara podem donar una bona cobertura també en temes de per tothom, perquè no teníem per accessibilitat, també hem pogut fer temes d'accessibilitat, i sobretot això, no? Dignificar l'equipament, perquè penso que moltes entitats hem passat per aquí i necessitàvem veure com aquesta remodelació era possible. A més de lavabos accessibles, s'ha ampliat l'escala que condueix els camerinos i s'han construït nous accessos a l'escenari i a la sala de control. També s'han renovat les instal·lacions elèctriques i la xarxa de sanejament i fontaneria. S'ha instal·lat un sistema de protecció contra incendis i s'ha millorat la climatització. Abans estava molt carregat amb les cortines i també estava molt antic i ara també és modern. I estem molt contents perquè la Comissió Sant Antoni Abat és un espai que l'utilitza molt, és com gairebé casa nostra perquè totes les nostres seccions doncs, assagen i fem ús d'aquest espai i estem molt contents de com ha quedat. Creiem que sembla un espai nou i res, tenim moltes ganes d'entrar, de tornar a fer els assajos i d'organitzar moltes més activitats. Des que van començar les obres el mes de setembre, les entitats han hagut de fer ús d'altres equipaments municipals, com Can Palots o centres educatius. Ara comença una nova etapa per aquest emblemàtic edifici que al llarg de la seva història ha acollit assajos d'entitats, obres de teatre, dinars populars o concerts.